A veure, Anna, ets una serièfila? Sí, sí. Val. Ara farem un examen molt ràpid. La podeu ajudar, La podeu ajudar. Si no la passes, no hi ha cervesa per tu. I si la passo hi ha cervesa. Si la passes, hi ha cervesa. Una. Val. Vinga, examen de bola de drac. No, et poden ajudar, Vinga, jo et dic una paraula i l'has d'acabar. Val? Completa la frase. Si jo et dic, allarga't... Vas tu. Tu has vingut perquè volies venir o t'han portat? He vingut a veure una amiga, però volia venir també. Val. Llum, foc... Destrucció. Perfecte, un aplaudiment per l'Anna.